A les sales del Movim de València es pot contemplar estos dies la exposició Enarborar, arbres monumentals i paisatges arbrats de la província de València. La mostra està comissariada pel botànic Bernabé Moya, que ens introduirà el contingut de l'exposició. Pues lo que se trobarà és una col·lecció de fotografies de gran format que mostren una part del patrimoni natural de la província de València i també d'altres parts d'Espanya i d'Europa. També es trobarà una col·lecció de llibres que van des de la il·lustració fins als nostres dies, dedicats a la botànica i específicament als arbres, i també es trobarà una sèrie de panels documentals on s'informa de la manera de conservar-los, difundir-los o protegir-los. L'exposició Enarborar pretén ser un recorregut pels exemplars arboris i els paisatges naturals més monumentals i significatius de la comunitat valenciana. Enarborar és plantar arbres i també és fer pròpia una idea, la idea d'acostar-se a la natura, conèixer els nostres boscos i ajudar a protegir els arbres monumentals. Un arbre monumental pot ser-lo per dues raons. Les dues són igual d'importants. La primera són de tipus botànic, vull dir, normalment la gent relaciona si és un arbre molt gran, molt vell, és una espècie rara, però també n'hi ha una altra part que és molt important, que és quina relació té amb el lloc on viu i amb la gent en la que són els seus veïns. Per això, un arbre monumental no és necessàriament un arbre gran, sinó que és un arbre que té un afecte per part de la població. Enarborar forma part de la commemoració de l'Any Internacional del Bosc celebrat el 2011, una celebració que vol conscienciar la societat actual de la importància i el valor del nostre patrimoni arbori natural. En general podem dir que la nostra societat és una societat arboricida. I la demostració de que som arboricides és que la península ibèrica podria estar coberta en un 95% dels boscos. En l'actualitat, únicament el 25% està coberta de boscos. Tenim el 75% per a repoblar. Una altra cosa és el sentiment que té cada una de les persones. Quasi totes les persones tenen un arbre favorit, un paisatge favorit. I això és el que demostra que si ajudem a la gent a conèixer, a disfrutar i a protegir els arbres i els paisatges naturals, la gent estarà molt d'acord i molt participativa. Entonces, per una part, la societat tendeix a consumir la natura, però a nivell personal, cada un de nosaltres sabem que la necessitem per a sobreviure. El comissari de la mostra, Bernabé Moya, comentava la importància de diversos aspectes per a la protecció del nostre patrimoni natural. A nivell de protecció, afortunadament, tenim la llei més oberta, participativa i conservacionista de quantes existen en aquest moment a tota Europa. Per exemple, la llei de patrimoni ha fet que en aquest moment més de 4.000 oliveres soles al Maestrat estiguen protegides com a monuments. A nivell de conservació, la situació que n'hi ha en tota Espanya és molt precària i també a la comunitat valenciana. Cal fer més esforç per a conservar aquests arbres de manera específica. Nosaltres diguem n'hi ha que fer una geratria arbòrea. La difusió, nosaltres demanem una cura molt precisa a l'hora de preparar aquests monuments abans que la gent pugui anar massivament a veure-los, perquè ja tenim casos que han sigut danyats perquè no n'hi ha un control exhaustiu i una preparació de l'arbre per a acollir visites. Crec que és important conèixer com se poden visitar aquests arbres. Pujar-se a les branques d'un arbre vell no és una manera correcta. Xafar les seues arrels no és una manera correcta de visitar-ho. O prendre un trosset de fusta o de fulla o de llavors no és una manera correcta. La mostra, a més, presenta una selecció de publicacions i documents històrics relacionats amb la botànica i els arbres a les nostres terres. Una de les joies exposades és el primer catàleg d'arbres monumentals valencians. Un aspecte molt important que ha tingut l'exposició ve de la mà del fet que hem volgut rescatar una obra que es va publicar així a la província de València en 1914, que és de Rafael Janini Janini, un personatge, un il·lustre que va treballar molt per refer el vinyedo valencià, però també va ser un pioner
en la defensa dels arbres monumentals i va publicar la primera obra a tot Espanya i una de les primeres del món, que és Arbres vells de la província de València. Són unes fotografies antigues de 1914 que mostren uns paisatges realment durs e inhòspits. I ja ens demanava, entonces, que nosaltres férem atenció d'estos arbres. Per això n'hi ha una magnífica col·lecció de fotos antigues que recomanem que la gent les conega. Per arrodonir el contingut de l'exposició, Enarborar disposa d'una important presència de formats audiovisuals que contribueixen a valorar el nostre patrimoni arbori natural. I una aportació molt particular és l'aportació que ha fet el grup Televisió Valenciana, que ens ha cedit els programes de la memòria del bosc, del programa Medi Ambient, que estan dedicats a conèixer els nostres costums i la tradició oral que mostra la relació entre el poble valencià i estos arbres.